President, secretària general, autoritats, amigues i amics. Primer de tot, us voldria agrair la invitació a participar d'aquesta 23a assemblea de la vostra entitat, l'Associació Catalana de Municipis. Sabeu que des del Govern de Catalunya sempre diem que som un govern amb vocació municipalista i que tenim la ferma voluntat d'establir una sòlida aliança amb el món local amb el propòsit d'afrontar des de la màxima cooperació els reptes de país. I en aquesta relació especial que estem construint, que volem reconstruir entre el món local i la Generalitat de Catalunya, el Departament de la Presidència vol ser-ne la principal via de connexió, vol ser-ne la porta d'entrada, una porta que estigui sempre oberta. I això es tradueix, aquesta manera de fer, en tres eixos fonamentals. El primer, reconèixer la transversalitat, perquè cal alinear totes aquelles polítiques i les prioritats de les diferents administracions. I la bilateralitat, la relació horitzontal entre govern i món local, i la singularitat, amb el màxim respecte per les especificitats de cada territori del nostre país. Des del primer moment, érem plenament conscients des del Departament de la Presidència que això requereix de recursos, uns recursos que calia incrementar i posar a disposició del món local. Per això ens vam proposar de recuperar el Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, que, com sabeu, ha estat aprovat definitivament fa pocs dies. Un PUOS que preveu una dotació de 250 milions d'euros durant el període 2020-2024 i que permetrà realitzar un total de 2.131 actuacions als ajuntaments i a les entitats locals i que suposarà una inversió de més de 644 milions d'euros en obra pública. D'entrada, per als projectes del 2020, recordem, en breu els ajuntaments podran disposar del 60% del cost del projecte i la resta s'abonarà un cop finalitzada l'obra. Som conscients que era una eina necessària, una eina important i una eina cabdal per als ajuntaments i des del govern us trasllado que seguim treballant per tal de poder incrementar aquesta partida del PUOSC en els propers exercicis. En aquesta línia d'ampliar els recursos a disposició del món local, vàrem incrementar, recordeu, en 4,4 milions d'euros de més el Fons Local de Cooperació que s'ha distribuït de manera proporcional entre els Consells Comarcals per millorar la seva liquiditat en tant que entenem que són proveïdors de serveis al món local. Els ajuntaments sou actors imprescindibles en la lluita contra les conseqüències de la Covid-19 i, per tant, institucions a protegir econòmicament perquè pugueu complir aquest paper amb eficiència i fer-ho des de la proximitat. Per això, com sabeu, també hem treballat des del Departament de la Presidència, d'acord amb el món local, un fons de cooperació local extraordinari Covid-19 que hem aprovat recentment. Aquest fons és incondicionat. És un fons de caràcter temporal dotat de 120 milions d'euros entre aquest any i l'any vinent per injectar liquiditat als ens locals. El govern, com sabeu, hem fet un esforç per fer-ho possible, tot i que som conscients que potser no és suficient, però en tot cas és un primer pas important per tal de fer front a les despeses que els ens locals heu hagut de suportar a conseqüència d'aquesta crisi sanitària, econòmica i social. A més, també és important destacar que tant els ajuntaments com les entitats municipals descentralitzades i els consells comarcals jugueu un paper clau en l'estímul de l'economia de proximitat. Assegurar la suficiència financera amb la injecció de liquiditat que representa aquest fons extraordinari assegura també que la inversió pública esdevé motor econòmic d'empreses i autònoms i afavoreix totes aquelles estratègies també de reactivació del comerç i de turisme com a sectors clau al nostre país. I és per això que voldria remarcar que pel Govern de Catalunya la generació d'oportunitats i l'activació econòmica del territori és un dels nostres principals objectius. Per fer-ho, hem reforçat l'implicació compartida entre el Govern i el món local per trobar aquelles vies que enforteixin el desenvolupament territorial davant dels reptes com són el despoblament o l'envelliment poblacional. Ho estem fent a través de l'Estratègia de Dinamització Territorial País Viu, per tal de facilitar la coordinació de totes aquelles polítiques públiques de la Generalitat relacionades amb el desenvolupament local i també la competitivitat territorial. Però no voldria acabar sense aprofitar aquesta oportunitat per reiterar, com no pot ser d'altra manera, el meu reconeixement al món local per l'actitud i la col·laboració que s'ha demostrat en tot moment durant aquests mesos de lluita contra la pandèmia provocada per la Covid-19.
El context provocat per la pandèmia ha impactat directament en la relació entre les institucions i ha posat més que mai de manifest la necessitat de reforçar la nostra coordinació per tal d'afrontar aquesta crisi sanitària, social i econòmica. La coordinació que hem estat mantenint, penso des del primer moment, des del Departament de la Presidència amb el món local, ha estat un element clau en la gestió d'aquesta pandèmia. I per això, com sabeu bé, des de les entitats municipalistes hem garantit la participació del món local en tota la presa de decisions en l'àmbit de totes les mesures que feien referència al desconfinament, adaptant-les a les diferents realitats territorials i sectorials a través de la Comissió Tècnica de Desconfinament. També hem vehiculat la participació del món local a la Comissió per la Reactivació Econòmica i la Protecció Social a través del grup de treball del món local des d'una lògica de la bilateralitat. Tot i això, sóc conscient que les mesures que estem prenent amb l'objectiu de frenar aquesta onada de contagis i la corba de nous positius, sóc conscient, com deia, que perjudiquen greument els sectors econòmics, els sectors socials i els sectors culturals del nostre país i que ho fan després d'un llarg i dur primer confinament que ja vàrem patir la primavera passada. La situació d'emergència sanitària que estem vivint no ens deixa altra sortida. Són mesures que s'estan aplicant no només a Catalunya, com bé sabeu, sinó també a la majoria de països d'Europa i a la resta del món. Per això, reitero i us agraeixo l'actitud de responsabilitat i de lleialtat institucional amb la que heu estat actuant durant tot aquest període. Estic convençuda que hem de recórrer camí i ho hem de fer plegats, i fer-ho des de la col·laboració mútua per fer front a aquesta pandèmia i garantir la salut i el benestar de tota la ciutadania del nostre país. Moltíssimes gràcies per ser-hi sempre, de debò, i us agraeixo novament que m'hagueu permès participar, encara que sigui telemàticament, perquè les mesures de la Covid així ens ho demanen, d'aquesta assemblea que esteu celebrant avui des de la vostra entitat. Moltíssimes gràcies.